D'acord, La ratlla al mig? Sí? Som-hi, comencem. Pas endavant, peu dret, fem quart de volta, peu esquerre i marquem un sailor step, peu dret. Creuem per davant, quart de volta a l'esquerra en pas i coaster step. Primera secció, ok? Pas, quart, sailor, pas, quart, coaster, 7, 8, pas, quart, sailor step, pas, quart, coaster step. Per davant, Pas al costat, sailor grab per davant, creuem, quart, coaster step. Afegint una samba o botafogo, pas endavant, peu dret, roc sobre el peu esquerre i tornem sobre el peu dret. 1 i 2. Ok? Fem 1 i 2. Creuem per davant, 3, 4, i aquí farem sincopats darrere i puntes. Darrere i punta i punta i punta. Sí, punta i punta. 7, 8, pas, quart, sailor step, creuem, pas, coaster step, pas i creuem, pas, costat, darrere i punta i punta i punta. Creuem per davant i creuem, pas, peu dret, darrere i obrim. Peu esquerre a l'esquerra, peu dret a la dreta. Tornem a fer? Vinga, des del principi, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, botafogo i 1 i 2, 3, 4, 5 i 6 i 7 i 8 i creuem 1, 2, 3 i 4. Peu esquerre en el lloc, hem de fer 3 quarts de volta, amb el peu esquerre el posem a davant, creuem 1, peu esquerre, el peu dret marca només la punta i 2 i 3 i 4. Fent aquests 3 quarts de volta. Hem de creuar per davant, I el peu esquerre creua i marquem només la punta, punta i creuem, punta i creuem, punta i creuem. Som-hi? I quedem mirant amb aquesta paret. 7, 8, 1, 2, 3 i 4. Girem, pas, coaster step. Davant i creuem, 1, 2 i les puntes, i punta, creuem i obrim. I 1, i 2, i 3, i 4. Mambo amb el peu dret, mambo amb el peu esquerre, roc davant, peu dret, triple en el lloc, girant volta sencera, per tornar a quedar aquí, volta sencera, roc i coaster step, roc i coaster step. Fins aquí. Primera secció, passos i voltes, 7, 8, pas, quart, sailor step, creuem, quart, coaster step, samba, 1 i 2, creuem, 3, 4, 5 i 6 i 7 i 8, creuem, 1, 2, 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8. Mambo, 1 i 2, 3 i 4 voltes senceres, 5. Rock i coaster, rock step, coaster step. Al baix l'acabo, amb la ve baixa. Fem obrim i obrim, davant. I ara saltant enrere, sincopat i tenco, i un altre cop i tenco. Ve baixa i pas i tanquem. I tanquem, deixem el pes sobre el peu esquerre perquè comencem el ball amb el peu dret. Fem aquest final, des del roc i volta sencera, 7, 8, rock step, volta sencera, rock step, coaster step, davant, i darrere, i pas amb el peu dret per començar. Fins aquí. Davant, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, girem 5, 6, 7 i 8, samba, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6 i 7 i 8, creuem, 1, 2, 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8, mambo 1 i 2, mambo 3, 4, roc 5, 6, volta 7 i 8, roc 1, 2, costa 3 i 4, baixa, tenco. Vale. Ai, vaig anar a dormir tard, Tornem-hi? Vinga, la numeració, i fem les 4 parets, 7, 8, fem 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, samba, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6 i 7 i 8, creuem, 1, 2, 3 i 4, girem, 5 i 6 i 7 i mambos, 1 i 2, 3 i 4, roc, 5, 6, volta 7 i 8, coaster, 3 i 4, 5, 6 i 7 i 8. Els dos passos aquests quan saltem, tancant, no darrere, i tanquem al costat, i tornem a començar peu dret. Segona paret,
7, 8, pas, quart, seguidor step, pas, quart, samba. Samba i creuem, puntes, i punta i creuem, i punta. I obrim i girem a l'entrada 5 i 6 i 7 i 8 mambos. Volta sencera, coaster, B baixa, i comencem endavant peu dret i 1, 2, seguidor step, 5, 6, coaster step, samba. Ni 2, creuem, puntes, punta, creuem, punta. Obrim i girem 3 quarts, 5 i 6 i 7 i mambo. Rock, volta, coaster, B baixa, i tanquem quarta paret, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, samba, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6 i 7 i 8, obrim, i girem 3 quarts, 5 i 6 i 7 i 8, quarta paret, reinici, pas, pas, seguidor step. Sí? Jo és que el vaig a dir quan ensenyo un ball, Núria?